Aquest escàner que veieu aquí darrere meu és, diguem, el resultat del conveni que hem firmat amb la Filmoteca de Catalunya i que, d'alguna forma, fa possible que nosaltres, com a escola, disposem d'un equipament que d'altra forma hagués sigut pràcticament impossible pel cost que té aquest tipus d'equipament. L'escàner, en aquest cas, el que fa és, bàsicament, digitalitzar la pel·lícula. I en una escola com la nostra, on el negatiu, la pel·lícula, segueix sent el signe d'identitat, és com que et toqui la loteria. Jo m'he dedicat a la restauració des de fa molts anys, he restaurat moltes pel·lícules i llavors a l'hora de fer aquest projecte van considerar que la meva experiència podia ser útil i per això em van oferir ser comissari i llavors es tracta d'això, és una qüestió, és un ofici que no s'aprèn. En el meu cas és autodidacta absolutament, vaig començar a treballar per la Filmoteca Espanyola als anys 80 fent ja restauracions i fins ara. El que es busca quan es fa un concurs és buscar l'escàner que s'adapta millor al tipus de material que tens. Llavors aquest escàner el que té de bo és que és un escàner que va sense garfis, és a dir, diguem-ne que la pel·lícula passa, per tant, una pel·lícula antiga, una mica deteriorada, diguem-ne, passa bé i, sobretot, és poc agressiu amb la pel·lícula, amb el material. On es nota la diferència en aquest escàner respecte als materials que nosaltres fèiem l'any passat? En la nitidesa. En la nitidesa i en la qualitat del color. Quan tu toques aquest material escanejat, notes a la correcció de color les possibilitats que té aquell material. De cop i volta pots corregir el color amb una suavitat que els perfils de les coses, els detalls, amb una resolució que amb cine jo no havia vist. I aquí és on es nota, sobretot amb la qualitat i les possibilitats que té el material de retoc, d'ajust, que tenen els alumnes després.